Cames? Vinga, això és cames. Ulls? Orelles? Braços? I boca? Bon dia! El man no ha vingut, s'ha quedat en casa. El man no ha vingut, s'ha quedat dormint. Una, dos, tres, cuatro. ¿Cuántos tickets ya en casa? Cuatro. ¿Y cuántos dedos son esos? ¿Cuántos dedos? Saca 4 dedos. Com està el dia avui? Dis-me si el sol ha sortit o si el núvol l'ha fet fugir. Si la pluja cau i cau o si el vent sopla avui. Avui està nevant? No. Finestreta de la classe? Ui, està tronant? No, finestreta no. Finestreta, està plovent? Ja sé què passa avui. És el sol. És el sol avui? No. Com està el dia avui? 12, 13, 14, 15, 16, 17 y 10 casi y 18. ¿Qué quitas? Muy bien, el 7. ¿Y qué buscamos? Un 8. Muy bien. Dimecres i dijous, divendres i dissabte, diumenge, set. A veure, quines són? Mireia, què podem menjar? Molt bé. Inés? La nous? Molt bé. I què més, Lola, que alces la mà? Les bellotes també. I què va portar Tonet, que tenia un nom molt estrany? Una magrana. Un caqui, Andrea. Com és un caqui? I de quin color és el caqui? Taronja. Molt bé.